Tornem en directe a la Rambla, Anna Figuera. Ara veiem que hi ha molta gent, passegen o també compren? Les dues coses, passegen i també s'aturen a totes aquestes parades que tenim darrere nostra i que han fet que aquesta Rambla una altra vegada torni a ser un nucli molt important aquí a la ciutat de Barcelona, fins abans de la pandèmia, doncs que no teníem aquesta imatge de persones que volen comprar llibres i de tot arreu, d'aquí del país, però també turistes, perquè, com sabeu, Sant Jordi s'ha convertit en un Sant Jordi internacional. I això l'Institut Ramon Llull hi té molt a dir, perquè de traduccions aquest any, per exemple, se n'han fet gairebé 400 traduccions. I ens han comentat que fins i tot es continua traduint en Joan Sales enguany, aquest any 2022, aquestes darreres traduccions a l'àrab i també al xinès, és a dir, la llengua catalana, la literatura catalana està a tot arreu. I per això també tenim aquí en Pere Almeda, el director de l'Institut Ramon Llull, que tot just acabeu de tornar de la Fira del Llibre de Londres. Acabem de tornar de la Fira del Llibre de Londres, que ja hi vam ser l'any passat, amb un focus en la literatura catalana, on vam portar tot un programa cultural i molts autors i autores que van tenir doncs, molta repercussió i mica en mica es van recollint tots els fruits d'aquestes plataformes que hem anat creant per donar a conèixer i donar la màxima projecció a la nostra literatura, que viu un moment bastant excepcional. En els darrers 5 anys s'han traduït, comptant també obra il·lustrada, a la vora de 900 obres, cosa que no havia passat en anterioritat, i ara estem al voltant d'unes 250 obres traduïdes cada any. I Estem parlant doncs, ja que la literatura catalana parla de tu a tu en les millors fires professionals. El fet de no ser una llengua hegemònica i a vegades d'una cultura minoritzada no ha de fer que tinguem obstacles ni barreres. La qualitat de la nostra literatura, de les nostres escriptores, dels nostres escriptors, està traspassant fronteres i està generant moltíssim interès. Estem interpel·lant en els temes que interessen a nivell global, a nivell internacional, i això es nota. Tenim una nova generació d'escriptores dones que estan a tot arreu, no? I ara ho hem vist amb el Booker Prize a l'Eva Baltasar, que és un fet inèdit, no?, en què està en aquesta shortlist, i jo crec, bueno, és fruit d'aquest moment excepcional que estem vivint en la nostra literatura, sens dubte. Exacte, parlaves de l'Eva Baltasar, no? Que per qui no ho sàpiga, aquesta shortlist, aquesta llista de les 6 candidates, no?, vindria a ser com una mena d'Oscars, però de la nostra literatura, de literatura europea i anglesa. I clar, és un dels grans reconeixements internacionals. El fet d'estar dins d'aquesta shortlist significa doncs, que estàs en tots els aparadors del món anglosaxó i no havia succeït mai abans. Per tant, tenim autors i autores doncs, de gran qualitat i que són capaços d'arribar i connectar, com la trilogia de l'Eva Baltasar, que també ha tingut un èxit doncs, magnífic. A més, no només parlem de fires, sinó també de les 150 càtedres que tenim de llengua catalana a les universitats d'arreu del món. Clar, aquesta és la llavor que permet després que sorgeixin traductors, que sorgeixin prescriptors interessats en la nostra cultura i la nostra llengua. El fet de tenir la xarxa Llull, que són els lectorats on s'ensenya estudis de català, de llengua catalana i de catalanística, permet que estem creant els futurs traductors a partir de gent jove que des de la universitat, des de l'estudi de filologia, de romàniques, no?, s'interessen per la nostra cultura i després desenvolupen la seva carrera professional. El nom dels traductors és molt important remarcar-los, per tant, és una vàlua fonamental en el món de la literatura i són un aliat nostre, no?, que permet que la nostra literatura creui les fronteres i arribi molt més enllà. De fet, evidentment, més enllà del castellà, una de les llengües més traduïdes és l'anglès. Però quantes llengües tenim a les nostres traduccions de literatura en català? Mira, podríem dir que la nostra literatura s'ha traduït a uns 70 idiomes, no? El 30% és el castellà, després ja ve el francès, ve l'italià, l'anglès, que és molt difícil entrar en el mercat anglosaxó perquè tradueixen molt poc. A través del que vam fer l'any passat, no?, el Catalan Spotlight, estem obrint finestres i ara comença a situar-se gairebé al mateix nivell que el francès. L'alemany també s'està traduint molt i ara el portuguès i el xinès. No? Algunes obres de Mercè Rodoreda sortiran publicades en el proper any.
De fet, Mercè Rodoreda, no? L'autora més traduïda del nostre país. L'autora més traduïda segueix traduint-se molt, segueix generant molt interès. Els nostres clàssics són potents. També Ramon Llull, que s'ha traduït a més de 50 idiomes. I aquest és el nostre patrimoni literari, doncs, que li hem de seguir impulsant. Tenim tota la narrativa jove emergent i després aquests autors d'una llarga trajectòria com el Quim Monzó o el Jaume Cabré, que també segueix havent-hi molta demanda. Jaume Cabré s'ha traduït a més de 30 idiomes i ara se'n traduirà a 5 més, per tant, és molt important. I també volem anunciar que en els propers anys estem intentant publicar antologies de la poesia catalana a l'alemany, al francès i a l'anglès, que esperem poder-ho anunciar també en breu. I parlaves de narrativa jove, però també hem de parlar sobretot de literatura infantil, no? Amb la Rocío Bonilla, que és una de les autores de literatura infantil també molt traduïdes avui dia. Bueno, és que ens estem convertint en una petita potència internacional en l'àmbit de la literatura infantil i l'obra il·lustrada. Hi ha molt interès, tenen molt èxit, vas pel món i et trobes els llibres dels nostres autors i autores i els nostres il·lustradors i realment és fantàstic i cada cop més. Des de l'Institut ajudem també més a la traducció i a la publicació d'aquesta obra a fora. I ara hem obert tota una nova línia del còmic català, que també està en un moment doncs, de molta eclosió. Doncs moltes gràcies, Pere Almeda. Aquí estem, a la Rambla, com veieu, Fira Internacional, Diada Internacional, Sant Jordi Internacional, i no només podreu veure llibres en diferents llengües, en català també, sinó també en altres llengües aquí en aquestes parades, perquè n'hem pogut veure en anglès, en francès, etc. És a dir... La Diada de Sant Jordi s'ha convertit en un esdeveniment internacional. De fet, el Sant Jordi ara s'està celebrant en molts indrets d'altres països, no? I des de Catalunya hem impulsat la campanya del Books and Roses per donar a conèixer aquesta meravellosa diada. Doncs ja ho sabeu, Books and Roses, roses i llibres, aquí a la Rambla.